President de la Generalitat, com vulgui. Sí, gràcies, senyor diputat. Crec que tots compartim la indecència d'aquest trasllat dels presos polítics. Ha estat una autèntica indecència com s'han endut els presos polítics de Catalunya en aquell furgó de la Guàrdia Civil, en aquelles condicions miserables i arribant a les presons on arriba la paranoia a haver de prohibir fins i tot els rotuladors grocs. Els rotuladors grocs han prohibit. Fins a aquest punt de paranoia hi ha en aquests moments i estan suportant els nostres companys. Per tant, jo també, per veure'ls, per animar-los, per donar-los tota la força, per saber què està passant, jo aquest cap de setmana aniré a visitar-los. Aquest cap de setmana aniré a visitar tant els companys que estan a Soto com a les amigues i companyes que són al Calamico, abans que comenci el judici, on també amb el vicepresident sabeu que aquí serem presents. Certament, a banda de viure l'intolerable, estem vivint la indecència. No? I en aquests moments que tenim els companys tan preocupats per poder-se preparar bé el judici, per tenir el temps correcte de despatx amb els seus advocats, davant d'un judici complicadíssim i complexíssim, ens adonem que en aquestes condicions és que ja és impossible que aquest judici sigui just. És absolutament impossible que aquest judici sigui un judici just. I ja només fa falta, i ho ha dit molt bé també la diputada Albiach, només comprovar tota la relació d'entitats internacionals, d'Amnistia Internacional, d'International Rights Watch, dels Premis Nobel que s'han posicionat, dels pen clubs internacionals. Però és que és tota la societat internacional la que està donant-se, tota la societat internacional, senyora Arrimadas, la que s'està donant, de que aquí s'estan vulnerant drets civils i drets humans. I drets civils i drets humans. I jo quan surto al món amb la bandera del diàleg, dels drets civils i dels drets humans, tothom m'entén, tothom m'entén. I això és el que hem de fer, conseller i conselleres, això és el que hem de fer, diputats i diputades independentistes, sortir al món, explicar al món què està passant, acusar l'estat espanyol del que està fent. Això és el que hem de fer tots els diputats d'aquesta cambra. Perquè ens jutgen a tots. Els jutgen amb ells perquè van posar les urnes, perquè van complir el mandat democràtic i ens jutgen també nosaltres. I per tant tenim un deure d'honor amb ells de també seguir el seu exemple i complir el seu mandat democràtic. Ells van posar les urnes. Nosaltres donarem una resposta democràtica i de dret d'autodeterminació a les sentències. Només volem l'absolució. President, se li ha acabat el temps.